conèixer, la gent diu, una estació base, diu, és que hi ha antenes, no, hem de diferenciar el que és estació base i antenes en general, ¿vale? El que veiem a sobre els edificis sempre és una estació base. A una estació base poden haver unes quantes o moltes antenes, però sempre hem de parlar d'estació base. Llavors, quan jo dic en aquest punt i en l'altre, Vilassar de Mar, dic no, en aquesta estació base i en l'altra estació base teniu les antenes i algunes funcionant amb aquesta freqüència de 5G, d'acord? I estan compartint altres freqüències de altres tecnologies, 3G, 4G, d'acord? Llavors, una estació. Quan veieu aquest tipus d'antenes allargades, es diuen les sectorials, això sempre és telefonia mòbil, ¿vale? I si veieu aquestes arrodonides són les que comuniquen, això es diu radioenllaços. ¿Vale? Això per enviar informació a la gent connectada no serveix de gaire, vull dir, això és per comunicar una estació base a una altra estació de base a distància, us interessa? Repetir el senyor, si algú parla i vol parlar amb un de Cabrera, doncs de Vilassar a Cabrera doncs, ha d'haver un pas fins allà, o si voleu parlar amb un de Barcelona, doncs ha d'arribar fins allà. Per això ha d'haver un enllaç, no? Directe a l'altre. I després això escampa el senyal per la ciutat, o per el lloc on sigui. Vale? Sempre hem de parlar de l'estació en base. Les antenes, el tema de les antenes, és que sempre hi ha gent que comenta, ostres, les antenes aquestes petites, he vist això i els dos 5G. No, les antenes 5G tenen una forma molt clara, molt concisa, no són qualsevol cosa. Molta gent que diu, ostres, que això és una antena de 5G i me posa una foto de wifi. No, és que això no és, encara que sigui el carrer, no. Hem de diferenciar el model de lo que es diu les smart cells, això no arriba tancat. Això què vol dir? Antenes petites posades a 30, 40 metres, això encara aquí no tenim. Ni a Catalunya ni a Espanya. Vale? Llavors, altres països sí que funciona, no? Els carrers tenen aquest tipus de rectangle petit que a 30 metres hi ha un altre i així hi ha molts, a Canadà i als Estats Units, no? Això als Estats Units, a Califòrnia, però a Canadà també tenen això, no? Però és una cosa molt petita en comparació amb això. És molt petit, però hi ha moltes, perquè cada 30 metres hi ha una altra. Llavors, les freqüències són molt elevades, evidentment, això és un problema molt gros, però això no tenim. El que tenim nosaltres és les fotos de baix. Vale? Quan veieu una antena de 5G, sempre, normalment, tindrà aquesta forma. No és com això, és una cosa més petita, més compacta, més, una mica més ampla, d'acord? Les que veiem. Però, amb la diferència, amb aquestes és amb la freqüència, a la banda que jo deia jo de 3600, d'acord? La que teniu, si aneu ja a l'edifici telefònica, no veureu d'aquestes, diré, ostres, què ha passat? Això no seria 5G, no, perquè realment estic parlant de la banda més baixa, la de 700, i poden tenir aquesta forma. Vale? A vegades és difícil definir si aquesta antena és de 5G o no. Clar, si és 5G de la banda més baixa, doncs la forma no és com aquesta. Vale? Però Barcelona està plena d'aquest tipus d'antenes, de 5G. D'acord? Quin és el model que s'intenta implantar amb aquestes antenes? És que, per exemple, en comparació al 4G i al 5G, doncs que les antenes que tenim ara, quan teníem només el 4G, és que el senyal s'escampa, vale? I s'escampa a tot arreu, la gent ho rep i ja està. En canvi, la idea ara és que sigui més intel·ligent, entre cometes, vale? que aquestes antenes tinguin la capacitat d'enviar directament un feix directament a la persona, vale? I fa un seguiment i envia només el que necessita, entre cometes, això, els telecos ens comenten, que serà més direccional, no exactament, però que s'enviarà només això que necessita l'usuari. Vale? I amb això sempre han dit que amb això els nivells serien més baixos, però com seria més direccional, la veritat és que no sé si tu, quan vas a mesurar una antena de 5G, veus que els nivells són altíssims. No casa la realitat amb el que ells deien, vull dir que si això era més direccional i baixaria la radiació, doncs no passa. Vull dir que els nivells a prop d'una antena 5G són molt alts, molt més alts que els que teníem les antenes d'abans. I això són els dos punts que deia jo, no? Sempre 700 MHz, la banda més baixa, el punt d'aquí, el de la telefònica, sí? I l'altre és allà a Vilassautó. Vale? Només teniu aquests dos. Vale? Veieu les antenes? Aquestes són
foto de lo que tenia el telèfon, eh? És així. Són allargades, sembla ser que són les d'abans, però no, ja aquí està funcionant la banda de 700 MHz. Vale. I llavors, per veure els nivells d'exposició, el que comentava abans amb el tema històric, no? Què passa amb Rússia, què passa als Estats Units, els nivells que tenen de el que es diu la densitat de potències, el que rep el cos de radiació, que es mesura d'aquesta manera, els nivells no són molt alts, no? Els equatons molt alts. El que tenim nosaltres, el Real Decret, està basat en el NIR, aquest tipus de grup d'assessorament, vale, que també és SAL, Canadà Baixa, Rússia, veieu la diferència, Israel, Xina, Turquia, i altres països del bloc antic soviètic, doncs tenen nivells molt baixos. I a Brussel·les, per exemple, els nivells són baixíssims en comparació amb el que tenim aquí a Europa. Això depèn de la política de cada país, o de la consciència de cada país. I la recomanació, per exemple, des d'un punt de vista basat en la biologia d'Alemanya, doncs és que els nivells, ja al mínim, de que tenim normalment d'exposició, realment són molt alts, no? Si aquí per normativa tenim, això va per bandes, no? Que la densitat de potències, vull dir, el valor màxim permès, no? Són de 4,5 watts per metre quadrat, no voleu que penseu en això, només, això és molt, eh? Però no cal pensar en números i tal, però us dic que, per exemple, si nosaltres aquí parlem d'unitats baixes com microwatts per metre quadrat, en comparació amb els watts permesos, us podria dir que són milions de vegades molt més alts. Aquesta és la diferència. Vale? O sigui, els nivells que nosaltres tenim establerts per protegir a la població són milions de vegades molt més alts del que recomanen alguna persona com per exemple com l'Institut de Biologia d'Alemanya. Vull dir que ells, recopilant tota la informació que hi ha sobre estudis científics, doncs han arribat a aquesta conclusió, que per sobre de 1.000 microwatts per metre quadrat, vale, ja realment és extremadament significatiu i s'ha de fer alguna cosa. Vale? O sigui, és molt, molt preocupant això. Però en canvi la normativa diu que podem estar milions de vegades més i no passa res. D'acord?